La sessió ha estat organitzada pel grup de treball nacional de turisme de la CUP, que per si no ho sabíeu, doncs sí, tenim un grup de treball de turisme, és de creació prou recent, i aleshores doncs, estem molt contentes de poder presentar aquesta taula perquè jo crec que és el primer acte públic que organitzem com a grup de treball nacional, aleshores bueno, estem molt contentes i a més de tenir també una taula tan completa, no?, i de tenir aquesta oportunitat de conèixer la situació doncs, justament d'aquesta activitat turística arreu dels països catalans. No? Ara us presentaré als ponents que ens acompanyen avui. Bueno, primer em presento jo, em dic Berecio Lorrieta i sóc membre justament del grup de treball nacional i també del grup de treball de turisme de Barcelona. I moderaré jo la taula i aleshores, com us deia, tenim ponents de diferents parts dels països catalans. També havia de venir una persona de representant de la Franja que ens volia parlar del turisme ecològic i rural en la comarca del Matarranya, però malauradament doncs, no ha pogut venir. I aleshores doncs, les persones que ens acompanyen des de la meva dreta cap a la meva esquerra són el Miquel Flamarí, que és militant de la CUP i membre del grup de treball de turisme, també de Barcelona i del Nacional. Ha estat professor d'Economia Aplicada, entre d'altres sectors del turisme, de l'Escola de Turisme i Direcció Hotelera de l'Autònoma, de la Universitat Autònoma, i ens parlarà sobre la situació de l'explotació turística al Principat i també de temes de creixement turístic, no? Perquè és un concepte que hem començat a utilitzar de manera bastant recent i doncs, encara sabem que xoca una mica i aleshores li donarem una mica de temps extra a ell perquè ens expliqui aquestes qüestions a part de la situació del Principat. Després, a la meva dreta hi ha el Joan Pere Gensan, que és un geògraf de Perpinyà i que ens parlarà sobre la situació a la Catalunya Nord del turisme. A la meva esquerra, la Margalida Ramis, que és membre del GOP, que és una associació ecologista de Menorca, de Mallorca, de les Illes, perdona, i també del col·lectiu Tot Inclòs, que ha editat diversos materials sobre els danys i les conseqüències del turisme a les Balears. També ens parlarà sobre la situació a les Illes. I després, a la banda esquerra, el Xavier del Senyor, que és membre de Castelló en Moviment, que és una candidatura d'Unitat Popular Municipalista de Castelló de la Plana, i ens parlarà sobre la situació al País Valencià. Aleshores, bueno, començarem amb una breu introducció i després, com us deia, cada ponent farà una intervenció breu, aproximadament de 10 minutets i després tindrem temps de fer doncs, preguntes o debat o el que vulgueu, perquè és un tema que jo crec que dona molt de sí i que n'hem parlat poc fins ara, no? Aleshores, pues, fins a 7:45 aproximadament tindrem temps de debatre o d'exposar preguntes o el que sigui. Bé, començo justificant una mica la importància, no, d'agafar aquest tema com a tema d'una taula, d'una sessió de l'escola d'estiu. Com sabeu, el turisme és un dels sectors econòmics més importants del país. Quan parlem d'importància, no, sembla que sempre parlen en termes econòmics, diguéssim, de lo que aporta al PIB, no, al Producte Interior Brut, tot i que ja sabem que el PIB en realitat no és representatiu del nivell de desenvolupament, no, ni del benestar, ni molt menys del repartiment de la riquesa arreu de qualsevol territori. Però també és important, no només en termes econòmics, sinó també d'efectes que té socioculturals i també ambientals. No? Llavors, també en termes polítics hem de dir que està íntimament lligat a moltes altres polítiques, és a dir, que és un tema molt transversal, no?, el tema del turisme, perquè està lligat tant a impactes ambientals com, per exemple, a temes d'infraestructures, polítiques d'habitatge, polítiques culturals, foment econòmic, etc. I aleshores, tradicionalment, també ha sigut un sector poc regulat, diguéssim, no? O sigui, perquè sempre s'ha al·ludit a la dificultat de regular doncs, un sector un sector tan transversal, no? Una política que toca tants temes diferents i a més que molt sovint també s'enfronta a problemes competencials. No? Els problemes competencials que hi ha a l'estat espanyol o altres estats doncs, efectivament afecten doncs això, no? El tema del turisme, la regulació del turisme. També s'ha de dir que és un tema que actualment està molt de moda, no? Perquè especialment pels conflictes socials que ha provocat a la ciutat de Barcelona, però que també està començant a provocar en altres indrets, no? Sobretot a capitals, però també a entorns rurals o entorns de muntanya, no? Lligats a conflictes lligats al turisme de neu, etc.
A Barcelona, concretament, a l'estiu de 2014, doncs, va ser quan va saltar el tema als mitjans de comunicació. No sé si recordareu les protestes que va haver-hi amb el tema dels habitatges turístics, etc. I aleshores, des de llavors, no ha parat de sortir en els mitjans de comunicació. No? Ara, avui dia, gairebé cada dia, no? Trobem notícies relacionades amb el turisme en diversos mitjans de comunicació i estatals, fins i tot. No? Aleshores, bueno, és un tema que està molt de moda i per primera vegada jo crec que se comença a parlar dels efectes negatius que té el turisme. No? Fins ara el que predominava, sobretot en els discursos oficials, doncs era aquesta mena de triomfalisme de sempre quan més millor, no? Més sempre és millor. I ara per primera vegada hem aconseguit que es comenci a qüestionar que més no sempre és millor, sobretot que hem de parlar de model turístic, no? I hem de parlar de turisme tant en termes quantitatius com en termes qualitatius. No, no volem qualsevol mena de turisme, sinó un turisme doncs, que efectivament sigui comunitari, que deixi diners en la comunitat i que des d'un punt de vista ambiental també sigui sostenible, no? I que sigui socialment també sostenible. Bueno, avui relacionat amb això, no, no es parla tampoc normalment del repartiment de la riquesa que suposadament genera, no? Avui estem començat a desmuntar d'alguna manera aquests mites que solen envoltar el turisme i com es deia, avui ha sortit a la premsa una notícia en un diari de les Illes sobre dades sobre Airbnb, no? Que últimament està sent molt, molt qüestionat també, que deia que en 2016 Airbnb va declarar una facturació de 3 milions d'euros, o sigui, el seu volum de negoci, diguéssim, més de 3 milions d'euros a l'estat espanyol, va ser l'any passat, i en canvi va pagar només en impostos 55.000 euros. No? Aleshores, això pues, ens ajuda molt a desmuntar aquest discurs triomfalista de que el turisme deixa molts diners al territori, no? I de que és una activitat doncs, que no es pot tocar, no? No es pot regular i no es pot tocar. Bueno, com us deia, aquest contradiscurs és relativament recent, encara és molt incipient en alguns territoris i en altres pràcticament inexistent o fins i tot sembla una mica tabú en alguns territoris parlar de, no, de posar límits al turisme. A Barcelona ha costat molt, però en altres llocs doncs, costa encara més i és comprensible donat que la situació és diferent en cada territori i que pues, hi ha impactes i efectes tant positius com negatius diferents. No? I això també ens ha creat un debat dintre del grup de turisme, el grup de treball de turisme de la CUP, molt enriquidor perquè hem rebut aportacions de, pues això, de representants, membres de diferents indrets arreu dels països catalans i hem entès perfectament que els impactes del turisme, tant en un sentit com en l'altre, són molt diferents en funció de quin territori parlem. No? I per això és molt interessant que avui puguem tenir, doncs, això, com us deia, representants de diferents llocs. Bueno, jo crec que sense donar-li més voltes, dir-vos per acabar que a partir d'aquests debats que vam tenir en el grup de treball doncs va néixer el que vol ser el programa Marc de Turisme de la CUP d'aquí en endavant, no? Que és la primera vegada que la CUP disposa d'un programa específic sobre turisme, perquè sí que teníem propostes en clau de territori, de medi ambient, però no específicament sobre turisme. I aleshores estem molt, molt orgulloses, no? Molt contentes d'haver pogut elaborar aquest document amb les aportacions de tota la militància, però hem de dir també que hem tingut dificultats serioses per tenir dades sobretot al conjunt dels països catalans. No? Aquesta divisió administrativa en diversos estats, en diverses comunitats autònomes, doncs, fa que després sigui molt difícil tenir una fotografia real i actualitzada, no? de dades que ens diguin doncs, això, com afecta el turisme a nivell, ja no parlo municipal, sinó fins i tot doncs, comarcal o àmbits territorials més amplis. No? En qualsevol cas, quan estàvem elaborant aquest document, una cosa que ens va cridar molt l'atenció és el fort impacte que té el turisme en el conjunt del territori dels països catalans i també en cada territori més petit, no? A nivell més regional, que deia que rebem el 45,18% de tots els visitants a l'estat espanyol, quan només representem menys del 12% del territori i menys del 30% de la població. No? Aleshores, és clar que el volum de l'afluència turística que reben els països catalans en l'actualitat, a més d'haver augmentat en alguns llocs de manera exponencial, doncs, diguéssim que és, bueno, és molt, molt elevada, no? En comparació a el que és el conjunt de l'estat espanyol.
Llavors, bueno, per començar a tenir una certa idea, no, d'aquestes diferències territorials i el que suposen, no, aquests impactes tant en un sentit ambiental com social o sociocultural com econòmic, doncs dono la paraula als diferents ponents i comencem, si us sembla, de la dreta cap a l'esquerra. El Miquel, com us deia, ens parlarà de temes de decreixement i de la situació al Principat. Molt bé. Bona tarda. Gràcies, Peresi. Bé, la meva intervenció la dividiré en dues parts. Una primera part, que parlarem una mica a partir de l'elaboració, com deia ara la Peresi, del programa de la CUP sobre turisme, que hem fet per primera vegada extensiu al conjunt dels països catalans. I la segona part de la intervenció la centraré ja més concretament en Catalunya. Quan parlem de països catalans, desgraciadament, també com deia la Peresi, ens hem de centrar en el que són dades estadístiques en les tres comunitats autònomes, les Illes, el País Valencià i Catalunya, perquè no disposem de dades estadístiques de la franja homologables de la franja i de Catalunya Nord, que puguem sumar i puguem treballar. Perquè us feu una idea, no només rebem el 45,18% del conjunt dels visitants de l'Estat espanyol tenint un territori i una població molt més petita, sinó que això, en dades quantitatives, es transforma en que rebem 48 milions de turistes estrangers a l'any. 48 milions de turistes estrangers a l'any als Països Catalans. Això reflecteix una concentració important, perquè els països catalans, per molt que alguns parlin de la grandesa, són petitets. És un territori petitet on vivim poca gent, però que rebem molts turistes de fora. I si ho dividim per territoris, Catalunya, d'aquests 48 milions, en rep 30, les Illes Balears i Pitiüses en rep quasi 12 i el País Valencià en rep 6,5. Clar, vist així, diríem que el principal impacte quantitatiu el rep Catalunya, però resulta que a les Illes representa un impacte molt més gran. Per què? Perquè és un territori molt més petit i hi ha molt menys gent. Per tant, què vol dir? Que reben el 24,42% de visitants quan representen el 8,13% de població i el 8,27% del territori. Per tant, la densitat i l'impacte que té les Illes és molt potent en referència al conjunt dels països catalans. Tant territorialment com a nivell de visitants. Actualment, Catalunya com a regió, general, segons un estudi de la Unió Europea, es situa en tercer lloc com a destí de tota Europa, i les Illes Balears com a cinquè a nivell qualitatiu de tota Europa com a destí turístic. Aquestes dades indiquen, evidentment, una saturació molt potent de l'impacte turístic en el país, no? El que passa és que el turisme, una de les qüestions que té és que no és una activitat homogènia en el conjunt del territori, sinó que a més es concentra territorialment en uns llocs específics i temporalment en unes temporades específiques, no? El que fa que encara l'impacte sigui molt més gran en aquestes temporades i en aquests llocs. Per tant, l'única solució que se'ns acudia viable estratègicament a nivell de països catalans era el decreixement. Quan nosaltres parlem de decreixement, després ja ho tocarem més específicament, però no parlem d'un decreixement a nivell particular de cadascuna de les poblacions, sinó a nivell del conjunt de la nació, no? És evident que hi ha municipis molt més explotats, que s'ha de decreixer de forma immediata, hi ha municipis encara que poden tenir un marge de desenvolupament turístic per la seva economia local lligada a altres economies locals i que el turisme pot jugar un paper de desenvolupament econòmic local, i això s'ha d'estudiar específicament municipi per municipi. No pot ser un decreixement homogeni ni aplicar-se mecànicament.
però sí que a nivell global l'estratègia no pot ser una altra que el de creixement. I quan parlem de creixement, que hi ha bastantes escoles i bastants teòrics que coaccepten, però clar, nosaltres ho parlem d'una perspectiva que no veiem possible un decreixement en el sector turístic sense un decreixement a l'economia, global. I per tant, clar, la CUP actualment és l'única organització política que defensa que el decreixement turístic no és possible sense un decreixement econòmic i per tant vol dir sense una transformació, sense una distribució de la riquesa i sense tenir en compte els interessos de classe que fan que la riquesa es distribueixi per totes les veïnes igual que el treball i no que quedi monopolitzada per les elites econòmiques o els especuladors turístics. Bé, deixeu-me insistir en dos conceptes, per una banda el turisme i per l'altra el decreixement. Per una banda el turisme i per l'altra el decreixement. El concepte de turisme està associat a distintes realitats, no? Està associat al territori, perquè es localitza sempre en un territori, està associat a l'atractiu, que normalment és el patrimoni comú, és a dir, la gent no ve per allotjar-se en un hotel, sinó ve perquè aquí hi ha la platja. I per tant, això és un patrimoni natural, és un patrimoni comú. Quan ve a veure un museu, un monument, un paisatge, ve per veure això, no per allotjar-se, però en canvi els que en treuen benefici són aquells que exploten aquest patrimoni comú. Per tant, sempre se'ls ha de demanar que el turisme es basa en el patrimoni de totes, però que va a unes mans privades. També una altra característica del turisme és la transversalitat, no? Té efectes directes i indirectes en molts sectors econòmics. De fet, en l'economia estatal no es contempla com un sector econòmic perquè és tan transversal que toca molts sectors i no està contemplat dins de la comptabilitat de l'Estat. No? També una altra de les característiques és que no és un bé ni un servei de primera necessitat. Alguns economistes en diuen que és un consum, un bé de consum de luxe relatiu, que vol dir que sí que és necessari per viatjar, per conèixer, per solidaritzar-se, des de la perspectiva cultural i més humanística, es pot tindre aquesta necessitat com a persona, però no es pot considerar un bé o un servei de primera necessitat. A més, en els països catalans hi ha una característica que també alguns economistes diuen que és la renda de situació, és a dir, que nosaltres tenim turisme perquè estem on estem. I és així, nosaltres ens aixequem, tenim 30 graus de temperatura, l'aigua del mar està a 24 graus, tenim la sorra posada, tenim el sol posat i tenim l'aigua posada i no ens fa falta fer gaires coses més. I per tant això en diuen renda de situació. Per tant, el territori i la localització fa que tinguem una situació doncs, que mentre els holandesos estan parlant de fred, nosaltres aquí tenim un clima un clima fantàstic, no? Per tant, aquest seria un concepte molt ràpidament del turisme. L'altre concepte que també tractarem ràpidament és el concepte de decreixement. El decreixement, hi ha un senyor que és un pope del decreixement, que és un senyor francès que es diu Latouche, que té aquella frase mítica ja que diu que el creixement és infinit, és incompatible amb un món finit i que per tant això és així i no s'hi pot fer res i a partir d'aquí han sortit moltes escoles. No? En turisme hi ha dos conceptes que van en paral·lel, un és el concepte de decreixement i l'altre és un concepte que se'n diu post-extractivisme. No? El decreixement va néixer fonamentalment a les universitats, en el món acadèmic i a Europa, i el post-extractivisme va néixer a Sud-amèrica lligat a les lluites en contra de l'extractivisme que practicaven les multinacionals turístiques en els territoris de Sud-amèrica i d'Amèrica Central fonamentalment. No ens entretindrem en discutir els dos conceptes, però sí que els hem citat perquè és molt interessant, perquè tant el concepte de creixement sobre els límits finits com el de lluitar en contra d'una economia extractiva que no retorna ni en el territori ni en la gent
res, sinó que va a parar a unes altres mans que són les que extreuen aquesta riquesa, aquest patrimoni de totes, és un dos conceptes que van molt lligats entre ells i molt coordinats. Per acabar-ho arreglar, el capitalisme, ara no us fumaré un rotllo, però el capitalisme és un model social, un model de producció que s'autocondemna ell mateix, això nosaltres no hem fet res, ho han fet ells sols, al creixement continuat. És a dir, per subsistir necessita créixer continuadament, necessita generar excedent i riquesa i inversió continuadament. Per tant, quan nosaltres des de la CUP estem defensant l'alternativa del decreixement i de la distribució de la riquesa, estem atacant el moll de l'os del capitalisme i el moll de l'os de l'especulació sobre el territori i sobre els pobles del turisme. No? El capitalisme necessita tindrà unes dinàmiques de creixement continuat i el turisme és un dels sectors que li ofereix més facilitat per a aquestes dinàmiques, perquè li ofereix la possibilitat de col·locar els excedents en infraestructures, en construccions, en urbanitzacions, etc. El que passa és que quan s'instal·la en un territori crea dues dificultats que són després molt difícils de recuperar. La primera és la disfuncionalitat de la població, és a dir, aquells senyors que eren pagesos, que eren pescadors, que eren que treballaven en indústries o en serveis, passen tots a dependre d'una economia turística de serveis que dona voltes a si mateixa, sobre i després sobre el territori. El territori s'organitza en funció de les necessitats que genera aquesta oferta turística. I ja no existeix agricultura, ja no existeixen serveis, ni ja no existeix sector de reparacions, sinó existeix el transport, existeix l'allotjament, existeixen els serveis d'ocis i el territori queda transformat. La mala notícia no és només la disfuncionalitat humana i la desterritorialització natural que es produeix, sinó que el territori aquest després és molt difícil de recuperar. Són impactes que és molt difícil. És a dir, recuperar la línia de costa dels països catalans i tirar-la 40 o 50 anys enrere és una tasca que trigarem segles en poder-ho fer el dia que ens hi posem. Per tant, són petjades que ecològicament, humanament, econòmicament costen molt després de tirar enrere. No? Per tant, creiem que al proposar l'alternativa de les alternatives del decreixement turístic, a més, proposem dues coses. Proposem solucions pels problemes que tenim avui en els nostres territoris, però a més proposem polítiques que tenen una continuïtat i una capacitat de transformació en el futur. És a dir, estem fent coses que arreglin les situacions actuals, això no ho faig jo, segur. Ho fas tu? Ah, vale. Bé, per tant, estem lluitant. Què diuen? Que callem ja. Vale, contaminació acústica també provoca el turisme. Bé, aleshores, bé. El que anava a dir, nosaltres estem lluitant contra reivindicacions, estem reivindicant sobre problemes actuals, proposant solucions a aquests problemes, però alhora estem establint ponts cap a la transformació de la societat que esperem que no triguem gaire. Voldria insistir també en algunes alternatives, algunes coses que sorgeixen, no? Des de la modernitat aquesta populista que s'ha instal·lat en els discursos de les tertúlies sobre el turisme. Clar, ha arribat un moment que és tan evident que hi ha problemes en el turisme que tothom ho reconeix, quasi bé ni els propis empresaris turístics són capaços de negar-ho perquè treus el cap i ja ho veus. No? Però les alternatives que es proposen, sense anar més lluny, el 18 de juliol l'Ajuntament de Barcelona feia una declaració dient una campanya dient per un turisme just i sostenible, i ho deien els mateixos que van crear la marca Barcelona i que ens han portat a la situació actual en la que estem ara, per un turisme just i sostenible.
No sé què... Bueno, potser també era una proclama donada a la data que era el 18 de juliol, eh? Però no sé exactament, no sé exactament què vol dir un turisme just i sostenible en veu d'aquestes persones. No sé exactament què vol dir creixement, decelerar el creixement, deceleració del creixement, o un turisme responsable en aquests moments, o la sostenibilitat de la situació actual. Una situació es pot sostenir quan tu la vols conservar. Quan tu no la vols conservar i el que vols és canviar aquesta situació, és difícil de sostenir o de ser responsable de les atrocitats que estan cometent els especuladors. I vosaltres, jo ara parlo d'especuladors i vosaltres direu, bueno, aquest tio potser exagera una mica, és possible. Però fixeu-vos, us donaré un parell de detalls perquè ho entengueu. El 2007, a l'últim quatrimestre del 2007, es va evidenciar la crisi immobiliària. Us en recordeu tots, no? La crisi immobiliària, la bombolla, totes aquelles coses. Molt bé. Sabeu quins són els anys on ens van construir més places hoteleres a Barcelona? El 2008 i el 2009. Des de abans de les Olimpiades del 92, els dos anys en què es van incrementar més places hoteleres a la ciutat de Barcelona, 2008 i 2009. I sabeu en mans de qui estaven aquestes places? Exactament en mans dels mateixos de la bombolla immobiliària. Són exactament els mateixos. Mentre nosaltres pagàvem les seves crisis, ells s'estaven enriquint i en vez d'invertir en el sector immobiliari, el que van canviar és invertir en el sector hoteler. Per tant, d'alguna manera no podem renunciar a lluitar en contra de l'especulació i a defensar d'una forma important el decreixement, perquè és una alternativa de futur. I com diu el poeta, el futur amb ells no els importa, però a nosaltres sí, perquè el futur és nostre. Bé, amb això acabo la primera part i vaig molt ràpid a Catalunya. Catalunya és un país petit, urbanitzat i amb situacions turístiques diferenciades. Als anys 60 el franquisme va descobrir el turisme per dues coses. Una, perquè li portava beneficis ràpid, li equilibrava la balança de pagaments, perquè Espanya no era un país, no era un estat exportador i per tant el turisme crea ingressos d'exportació i equilibra és un país importador i equilibrava la balança de pagaments, i l'altre netejava la imatge d'una dictadura ferotge i criminal. I per tant, lo del turisme els hi anava i els hi funcionava magnífic. Van posar-se d'acord amb els amics del règim, es van carregar les línies litorals de tot l'estat i va funcionar, i això va provocar el boom turístic dels anys 60. Posteriorment, als anys 80, van descobrir una altra cosa, i això a Barcelona té molt a veure. Van descobrir que les ciutats també eren un atractiu turístic magnífic i per tant van començar a vendre les ciutats com un aparador. No la ciutat com a tal, sinó la ciutat que ells construïen mecànicament, amb una escenografia molt detallada i molt acurada sobre per vendre com a atractiu turístic. I l'exemple de Barcelona ara és seguit per altres ciutats, desgraciadament, com Tarragona i Girona, perquè ho venen com un exemple d'èxit, eh? Un exemple que ha destruït la ciutat, ha expulsat a determinats barris més del 50% del veïnat, està atraient les veïnes perquè no podem pagar els lloguers ni podem comprar els preus que ens venen els comerços que han substituït els comerços tradicionals de proximitat que teníem a la ciutat, no podem utilitzar el transport públic perquè està ple de turistes que l'utilitzen ja ara ja no a nivell individual sinó en grups, pugen els autobusos de la ciutat amb micros i mentre fan el viatge van explicant què és el Parc Güell, etc. O sigui, utilitzen com a serveis discrecionals, a serveis públics, els transports públics de Barcelona. I el pas següent quin ha sigut? L'interior i la muntanya. Perquè us feu una idea, en aquests moments a Catalunya hi ha 594.270 places d'allotjament turístic, sense comptar apartaments i pisos turístics, que en són uns quants milers més. Una de les coses que caracteritza el turisme a Catalunya és no solament aquesta oferta d'allotjament turístic,
sinó una part oculta que té el turisme en el nostre país. I la part oculta que té el turisme en el nostre país és que a Catalunya hi ha 3.800.000 llars. Tot el país tenim 3.800.000 llars. De les quals 2.900.000 són llars principals, és a dir, són llars on la gent viu de propietat o de lloguer, però hi viu gent com a primera residència. Però hi ha un milió més que resulta que no són primeres residències. Aquest milió més es divideix en dos grans parts. 438.000 habitatges estan buits. Buits. Segons l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya, aquests habitatges no hi viu ningú, simplement estan tancats. Val? Hi ha uns altres 455.000 que són considerats habitatges secundaris. I aquí dintre què hi ha? Hi ha les segones residències, hi ha els pisos turístics i hi ha els apartaments turístics. Per tant, nosaltres tenim un amagat, un fenomen amagat, que no va per la banda que surt a les estadístiques del turisme, sinó que per la banda de l'habitatge. I això a on arriba? Us donaré, per no marejar-vos amb dades a aquesta hora, algunes dades, poques dades concretes. Pallars Sobirà. Pallars Sobirà. No estem parlant de Lloret ni de Salou, eh? Estem parlant del Pallars Sobirà. 7.363 habitants. 11.238 places turístiques. 7.000 habitants, 11.000 places turístiques. Al Pallars Sobirà hi han 7.503 habitatges, dels quals 4.320 estan dedicats a usos secundaris, per tant, apartaments turístics i pisos turístics. Aquesta situació, aquesta mateixa situació que es dona al Pallars, es dona a l'Alta Ribagorça, es dona a Aran, es dona a la Cerdanya, es dona al Baix Empordà, es dona al Tarragonès, amb altres percentatges i amb altres situacions. Però és una situació comuna a molts municipis i a moltes comarques de Catalunya. Per tant, estem parlant de comarques i de pobles on hi ha més habitatges buits que plens, la majoria de l'any. La majoria de l'any. I alhora, en aquestes comarques i en aquests municipis, els joves han de marxar perquè no poden pagar el lloguer que se'ls demana. I les metgesses i les cambreres que van a fer temporada turística no han de dormir en furgonetes perquè no poden pagar el preu dels lloguers que se'ls demana. I hi ha més de la meitat, 8 la majoria de l'any. Aquesta és una situació que no surt en cap estudi turístic perquè va per el tema de l'habitatge. Evidentment, nosaltres davant d'això el que demanem és una moratòria immediata de qualsevol nova construcció turística amb especial atenció als allotjaments. Però tampoc oblidem ni els casinos de Tarragona ni les piscines que volen fer a Montgat. Per tant, el que demanem és una moratòria de noves construccions turístiques fins que no es faci un cens dels habitatges i no es facin polítiques d'habitatge social perquè la gent que està marxant dels seus municipis i dels seus barris perquè no poden pagar els lloguers per la pressió turística puguin ocupar i no hagin de marxar dels seus municipis i dels seus barris. També demanem polítiques severes sobre el parc d'habitatges buits, polítiques intensives de regulació del parc d'habitatge principal, sobretot pel que fa a les segones residències i als apartaments turístics, i la clausura immediata de tots els hostels. Els hostels és un invent legal. Els hostels, que tots coneixeu, la figura legal és alberg d'infància i de joventut, destinat a la promoció i a l'oci dels nanos joves. Era una forma d'acollir gent sense recursos que s'han utilitzat aquest buit legal per muntar-se hostels. Val? I això la Generalitat ho ha permès, els ajuntaments ho permeten i no ha passat absolutament res. I demanem la remunicipalització dels albergs públics i dels privats al tancament immediat. Per no allargar-me, simplement mencionaré que evidentment el turisme afecta a la recuperació del medi,
que estem absolutament en contra de la privatització de la política turística, de com les empreses privades a través dels consorcis Turisme a Barcelona, Turisme a Catalunya, Consorci de la Diputació de Girona, de Tarragona, etc., etc., estan intervenint les polítiques públiques que només haurien d'afectar els poders públics. En contra, volem regular les activitats complementàries. Actualment ja no és solament l'allotjament, són les empreses que lloguen contínuament aparells d'aquests que serveixen per anar sobre rodes mecànicament i elèctricament per la ciutat, bicicletes elèctriques, etc., que invadeixen tots els territoris i que poden pagar uns lloguers que no poden pagar els botiguers de tota la vida. I també contra la turistificació de la cultura. Estem arribant a un moment que en diners públics s'estan pagant esdeveniments culturals només pels turistes. No ho entenem. Nosaltres hem pagat per tindre una cultura al servei dels ciutadans i resulta que aquesta cultura al servei dels ciutadans l'únic que fa és mostrar-se en els turistes. Hem de dir a la nostra administració pública, hem de dir als nostres ajuntaments, als nostres governs, que deixin d'invertir en turistes i passin a invertir en les veïnes. Evidentment, l'últim, però no el menys important dels efectes del turisme és la precarietat laboral. Les cambreres en aquests moments a Barcelona estan cobrant entre 2 euros i 2 euros i mig per habitació. No tenen horari, no saben quins torns els hi tocaran i tenen uns contractes absolutament precaris, precaritzats a tots els nivells. Nosaltres hem proposat en el Parlament de Catalunya una interpel·lació que va ser aprovada pel Parlament que com a mínim tots els treballadors que estiguin treballant al sector turístic estiguin en els convenis de la seva activitat. Amb això el que aconseguim, que és una xorrada i que no faran res, ho sapigueu, però com a mínim el que volem dir és si vostè treballa en un hotel ha d'estar al conveni d'hostaleria, si vostè treballa a la restauració ha d'estar al conveni de restauració, perquè el que estan fent és subcontractar empreses de treball temporal que alhora subcontracten altres empreses, que alhora subcontracten altres empreses que són les que paguen 2 euros per netejar o 2 euros i mig per netejar una habitació. I pensem que això és una primera mesura per construir. I el repte que tenim és, davant de tot això, aplicar polítiques reals que lluitin en contra de la precarietat i de la situació del turisme, però que també siguem capaços de construir alternatives d'un país nou que signifiqui no posar en dubte la municipalització dels serveis turístics o perquè no poden haver-hi allotjaments o ofertes d'allotjaments o de restauració públiques, no solament privades, perquè hem de construir un país on els beneficis que s'extreu del que és patrimoni de tots vagin a parar al patrimoni de tots i totes. Com de temps tinc? 10 minuts. Bon dia a tothom. Doncs estic obligat d'adaptar un poc el meu parlament perquè hi ha moltes coses que heu dit, que el primer ponent ha dit, doncs provaré de fer una adaptació. Doncs jo vos parlaré del turisme a Catalunya Nord, una situació totalment diferent. Doncs, perdó, excusa-me, voilà. I és dins el quadre de l'escola d'estiu de la CUP. Doncs jo no faré un curs sobre el turisme, faig un curs a la Universitat de Perpinyà sobre el turisme, el seu títol és Turisme i patrimoni, i jo he posat un segon títol, Turisme i patrimoni, una parella infernal. Clar. Jo me recordo quan era estudiant, el meu pare me va oferir, com vaig fer estudi de geografia, la tesi de la Ivette Barbazan, una tesi molt interessant, si vos interessa el turisme, el país, veure com el turisme pot canviar un territori, la seva tesi, que es diu el paisatge humà de la Costa Brava, la Ivette Barbazan,
va fer la seva tesi als anys final dels anys 50-60, doncs al moment on el turisme es desenvolupa molt, i doncs és una base d'anàlisi de veure com diferents pobles de la Costa Brava canvien molt ràpidament, i és molt interessant. El turisme a Catalunya Nord és una activitat molt important, molt important. Avui dia, doncs, provaré d'adaptar el meu discurs sense moltes dades, més una anàlisi, jo diria, menys quantitativa, més qualitativa. La base econòmica de Catalunya Nord, essencialment, avui dia, és base sobre una agricultura, queda encara agricultura, la funció fronterera, que és el que es diu en terminologia moderna la logística, i el sector turístic. Si, quan jo era estudiant, doncs jo he nascut dins un poble que es diu Elna, quan jo era estudiant hi havia 200 agricultors a Elna. Tenia tots els companys que eren agricultors. Hi ha una setmana he anat a menjar a casa d'un company que es jubila com agricultor i hem comptat. Avui dia a Elna hi ha 6 agricultors. De 200 a 6 agricultors, doncs, per vos dir com les coses han canviat. I un dels fenòmens que ha provocat aquest canvi és el desenvolupament turístic, perquè el desenvolupament turístic té un impacte directe sobre el territori. Aquí teniu, jo volia fer una projecció, però no he pogut la fer perquè m'han dit avui, però aquí teniu un document que he portat, va ser fet per Joan Becat, professor, als anys 70, va fer un document, un mapa sobre Catalunya Nord, els paisatges, i va mostrar que els canvis del paisatge són molt lligats a l'activitat turística, perquè l'activitat turística té un producte directe dins l'espai, és l'urbanització, una urbanització molt, molt important. Doncs, parlar del turisme a Catalunya Nord és també parlar d'uns canvis molt importants que han sigut impulsats per l'Estat. I, paral·lelament, parlar del turisme a Catalunya Nord és també parlar del renaixement del moviment català, doncs de la revendicació, perquè en aquesta època, quan el turisme es desenvolupa, i vos diré com, s'utilitzava el terme de colonització, el colonialisme interior, colonització. I per què es deia això? Perquè a Catalunya Nord el turisme és l'Estat que ho ha desenvolupat. Mateixa cosa que a Espanya, que a l'Estat espanyol, diguem, on el Franco, diguem, sap utilitzar aquesta nova manera de fer per poder, diguem, desenvolupar el país. Primera diferència molt important, doncs estic adaptant el meu discurs per no repetir el que heu dit. Primera cosa molt important, el turisme a Catalunya Nord és totalment diferent dels altres països catalans perquè essencialment és un turisme intern. Quasi 90% del turisme és turisme francès. És el que es diu dins les estadístiques europeus un resident. És a dir que avui dia jo he vingut aquí, dormiré a Vilanova i la Geltrú, donc dins les estadístiques europeus seré un turisme no resident perquè estic d'un altre estat. Però el meu veí aquí que dorm com jo a Vilanova i la Geltrú ha vingut de Menorca, ell serà dins les estadístiques un turista resident. I sabeu que Catalunya, les Illes Balears, València, però sobretot Catalunya i les Illes Balears, dominen el turisme no resident, és a dir, el que es diu el turisme internacional. El turisme internacional avui dia és més o menys 1 miliard de persones. En català es diu 1.000 milions, perquè el milió es diu. Teniu de pensar que d'aquí
15 anys serà, diguem, les previsions diuen 2.000 milions. 2.000 milions. És a dir que d'aquí 15 a 20 anys, el nombre de turisme internacional serà multiplicat per 2. Doncs això vol dir que aquesta gent utilitzarà essencialment avions. Doncs la qüestió de canvi climàtic es pot posar perquè sabeu que avui dia és més fàcil, costa menys diner d'anar sobre internet, d'agafar un bitllet i d'anar a passar una setmana a les Caraïbes que anar a passar una setmana a Barcelona o el que sigui, perquè el preu és una qüestió molt important. Doncs, un turisme diferent i avui dia a Catalunya Nord és un territori, és el que heu dit, el turisme és una cosa molt forta, però dins l'evolució de la societat és molt lligat amb el territori. I a Catalunya Nord avui dia coexisteixen diferents formes de turisme degut a l'estructura geogràfica del territori, diguem-ne. És a dir, tenim turisme de litoral, com a Catalunya, però també tenim turisme de muntanya, perquè el turisme té una capacitat de s'adaptar a totes les situacions. Donc tenim mar, muntanya, ben segur interior, un nou tipus de turisme, el de ciutat, que posa problema, sobretot per la gent que busca un pis, perquè avui dia comença a se discutir. Nosaltres tenim les filles que són, que viuen a París, o el preu del lloguer està explotant perquè, clar, una persona que té un pis prefereix llogar el pis cada cap de setmana a una persona que ve passar el cap de setmana que llogar el pis a una jove estudiant que té pocs diners. I doncs això planteja un problema. I tenim també el turisme rural, i aquí tornaré a parlar sobre l'evolució del turisme i els debats actualment sobre el famós turisme sostenible, un animal que es busca però que ningú encara ha localitzat. Sabeu, aquests animals que se segueixen un poc a tot arreu. Doncs aquest esquema resulta de, doncs, de la realitat territorial, i jo com a geògraf és molt important d'aquesta morfologia, i és una intervenció que de fet ha canviat poc. El turisme a Catalunya Nord, torni a venir el que he dit abans, és l'estat que ho va crear. L'any 60, els anys 60, el general de Gaulle li diuen tot els és la període de desenvolupament econòmic, la període on tot va bé, donc classes mitjanes europeu, tothom comença a agafar vacances i tothom va on? Va a Espanya. I doncs el govern francès diu això és impossible perquè perdem diners. I doncs el govern francès va decidir de crear estacions turístiques noves. Va ser sobre la costa del Llenguadoc-Rosselló, va crear 6 estacions noves. Abans aquesta costa no s'hi anava. A l'hivern no s'hi anava, hi havia les tempestes, a l'estiu s'hi anava, però hi havia sobretot els mosquits. I doncs el govern francès amagat va comprar milers d'hectàrees i va crear 6 estacions. I d'aquestes 6 estacions en teniu 2, aquí teniu el mapa que mostra aquest esquema director de l'any 70, 2 estacions van ser creades a Catalunya Nord. Es va crear l'estació de Port Barcarès, pels catalans Barcarès és conegut, però pas pel turisme, per l'història, el famós camp del Barcarès. I malauradament se va crear una altra estació a un lloc que coneixeu també, Sant Ciprià. Dues estacions, es van crear 2 estacions, ex nihilo, no sé si es diu en català, ex nihilo, és a dir, de res,
i aquestes estacions no són petites estacions, el Barcarès és 40.000 llits i Sant Ciprià 25.000 llits. Molt, molt, molt important. Doncs, perdó, m'he enganyat, també aquest fet de crear dues estacions, doncs jo quan era petit ho vaig anar a veure, sabeu, era la visita del diumenge, anem a veure els, aquesta nova creació, és fantàstic. A l'època es deia la Florida europeu, anem a crear la Florida europeu. Entre cometes, l'estat francès va invertir 1.500 milions de francs i els treballs que es van fer, les inversions privades que en van fer, van generar 2.500 milions d'IVA. Doncs, una operació pel govern francès, no diria blanca, positiva. També el turisme automàticament va desenvolupar, se va desenvolupar sobre pobles, petits vilatges que existien. Argelès, conegut també pel seu camp, Canet, que era la ciutat de Perpinyà, i més tard alguns pobles, Torrella, Santa Maria. És a dir que sobre aquesta costa de Sora, quasi tots els vilatges, quasi tots els pobles tenen un segon poble, una dualitat, és a dir, el poble marítim, com a Itàlia es diu la marina, quasi tots. El sol que no ho té és el meu poble, Elna, clar, perquè té 2 quilòmetres i a més té el riu, el Tec, i que és perillós per les inundacions. I després, ben segur també, els pobles de la costa rocallosa, diguem, com Cotlliure, Portvendres, Banyuls i Cervera, van desenvolupar també les estacions. Avui dia, Catalunya Nord té una capacitat turística, aleshores jo no parli de llits, avui dia Catalunya Nord, que té 450.000 habitants, té una capacitat turística de 650.000 llits. Quan heu parlat del Pallars, he fet el càlcul, a la Cerdanya i el Capcí, coneixeu Cerdanya i Capcí, Font Romeu, qui és que va esquiar allà, hi ha 10.000 habitants, aquests 10.000 habitants representen més o menys 3.000 pisos, hi ha 21.000 residències secundàries. Podeu dir els problemes que planteja, no estic aquí per parlar dels problemes de, com se diu, hi haurà un ponent que en parlarà. Donc, aquest esquema de noves estacions sobre el litoral s'ha fet també a la muntanya. La França és una república, donc qui sap si d'aquí poc n'hi haurà una altra de república a Europa, però aquesta república també, degut a l'evolució, donc al mateix temps, va desenvolupar el que es diu el pla blanc. El pla blanc, com el seu nom indica, vol dir crear estacions de muntanya per l'esquí. De fet, aquest pla blanc va fer estacions essencialment als Alps, les famoses noves estacions, on molts catalans van, aquestes estacions allà, cal tenir diners per hi anar, diguem, aquestes estacions on se pot esquiar quasi tot l'any, sabeu, diguem, estacions. I a Catalunya Nord no es va crear estacions, però els municipis ells mateixos se van crear estacions. Existia Font Romeu, que era una estació d'estiu, i donc se va crear la seva estació d'esquí, les Angles, Puy Valador, les coneixeu totes, i van ser estacions municipals. Resultat, d'acord, hauries d'anar acabant. Donc, ràpidament, aleshores, sí, excuse-me, ràpidament acabaré. Doncs, avui dia parlaré dels debats. Són bastant diferents a Catalunya Nord. No sobre la qüestió de la sobreexplotació. No és un debat que existeix, però hi ha sobretot discussions sobre el model turístic. És una, jo he
jo soc professor a la FAC, però també soc consultor. I doncs he treballat a molts llocs sobre projectes turístics. I hi ha una cosa molt, molt forta, és que a tot arreu la demanda és volem un projecte turístic, però volem turistes rics. El mateix debat que a tot arreu. No volem el poble, no volem no, turisme ric. Aleshores, clar, els dius, però sabeu, els rics és una part de la població. Doncs si a Itàlia volen els rics, a Espanya volen els rics, a Cana volen els rics, allà volen els rics, al moment donat hi haurà un problema, perquè hi haurà una penúria de rics, sobretot actualment. I doncs és un debat molt fort que existeix, però de fet aquest debat amaga, sobretot a Catalunya Nord, una incapacitat a definir un model turístic. El turisme es viu com una cosa que existeix, que arriba degut al fet del clima, fa bo, fa la muntanya, tot això, però hi ha una dificultat d'organitzar aquest turisme. I una cosa molt important és que no existeix un pla estratègic. Mai he vist un pla estratègic sobre el turisme a Catalunya Nord. I doncs, per acabar, perquè m'ha dit la meva veïna, m'ha dit que cal anar molt ràpidament, però excusa-me perquè tinc les notes com això. Volia parlar d'una cosa perquè que m'interessa, perquè hi treballi molt sobre això, és el turisme interpaïsos catalans. Just introduir. Doncs, perquè Catalunya Nord té una cosa que molt important, és que una part dels turistes que venen a Catalunya Nord són turistes que venen essencialment de Catalunya, per la proximitat, i aquests turistes venen pel patrimoni. És una discussió que tinc amb la gent del turisme, perquè em diuen venen perquè és França, perquè se menja bé i tot, els dic no, se menja millor de l'altre costat. Però venen essencialment on van, si pugeu al Canigó, quasi la meitat de la gent que és a dalt del Canigó, la setmana passada hi amb el meu fill, quasi la meitat de les persones són gent del sud. Nosaltres parlem de la gent del sud quan pugen. Si aneu a visitar la Roma, diguem el patrimoni lligat a l'art romà, moltes vegades, fora de la període turística d'estiu, són gent del sud. Si aneu al Palau dels Reis de Mallorca, senyor, són gent del sud que venen. Si aneu a Elna, si aneu a visitar ben segur la maternitat d'Elna, 90% són gent del sud. Perquè dit tot, I doncs hi ha un mercat molt fort, un mercat que existeix i que és molt interessant. Avui dia no en podem parlar aquí, però és molt interessant. I també és molt interessant de veure que els preceptors del turisme tenen dificultat a analitzar aquest fenomen. Diguem-ne. I doncs, avui dia, per acabar, el debat també a Catalunya Nord, o a França també, diguem-ne, són les noves maneres de gestionar el turisme. Es parla molt avui dia del turisme experiencial. És a dir que el turista és un nou concepte que ha sortit a Amèrica del Nord, és l'experiència del turisme. És a dir, avui dia ja tothom diu jo vull fer un viatge diferent, perquè soc diferent de tu. Tothom és diferent. I doncs vull una experiència diferent. I és un nou concepte que es desenvolupa, però també molt difícil realitat. I doncs una cosa per respondre a aquestes noves demandes és de parlar de l'impacte sobre el medi, de les noves formes de consum, quilòmetre zero, no sé com es diu en català, del turisme sostenible. És a dir, avui dia, dins el turisme hi ha, no sé com es diu en català, molta retòrica. La retòrica es diu en català també, diguem, molta retòrica, que és una característica del fet que el turisme, els actors del turisme avui dia, ho viuen d'una situació, d'una renta de situació més que altra cosa. Hi ha un alcalde d'una ciutat de Perpinyà em va dir, de tota manera, siguis tranquil,
sempre, sempre que estiu, el 15, del 15 de juliol al 15 d'agost, el càmping serà ple de gent, per una raó molt senzilla, aquí fa bo i allà fa dolent. I doncs això és un poc, resumeix un poc, com la gent que treballa dins del turisme avui dia reflexiona. I doncs, vull arribar amb això. Voilà. Bueno, buenas tardes. Bé, primer de tot, moltes gràcies per ser convidada. Certament, quan sentim com s'inicia tots els temes que posa damunt la taula el debat turístic, veiem que és un tema molt complex, des que precisament no podem esperar gaire respostes de les institucions perquè no estan disposades a abordar-lo en tota la seva complexitat. Jo vaig arribar de les illes i vos diré que pràcticament a les illes ara mateix s'està vivisquent, ja, nosaltres ja quasi que la tenim declarada una alerta ecològica i social vinculada a la turistització absoluta d'un territori i de les persones que hi vivim. Si voleu veure l'evolució d'un territori i els diferents esgrons en els que la turistització pot acabar afectant un territori i les persones que hi viuen, podeu venir a les illes i partiu des d'Eivissa, on hi ha la situació més alarmant, tant des del punt de vista de recursos com des del punt de vista d'emergència habitacional, com des del punt de vista ja no de precarització sinó d'explotació turística laboral. Passeu per Mallorca, que estem a la fase intermitja però que anem directe cap a model Eivissa, i bona nau després, m'he deixat Formentera està com a Eivissa, i després bona nau a Menorca, que Menorca té un altre ritme però que bàsicament acaba senzillament és una qüestió d'intensitat i de qüestió de temps, perquè no hi ha en realitat cap voluntat de revertir aquesta situació. Mallorca i illes en general són un laboratori d'experiències turístiques amb les persones incloses i el territori és una clara demostració de com ha evolucionat, com han evolucionat les illes en base en aquesta invasió del turisme com a un monocultiu des del punt de vista econòmic intensiu a costa de territori i persones. Jo xerraré un poc més del tema de Mallorca perquè evidentment, com comentàvem abans quan m'han presentat, el GOP existeix a totes les illes, una entitat ecologista que fa més de 40 anys, de fet a Mallorca va néixer en el 73 i precisament la lluita ecologista en aquests àmbits va molt vinculada a tot el procés de desenvolupament urbanístic i turístic que anaven certament lligats. De fet, a Mallorca va néixer en el 73, en el 77, i aquest dia se celebrava, hi va haver una primera ocupació, que jo crec que va ser els antecedents de l'ecologisme de les Illes Balears, se va ocupar directament el lloc de la Dragonera per evitar-lo i per salvar-lo de l'especulació. Just ara, el 7 de juliol de 2017, s'han fet 40 anys d'aquesta primera ocupació, que va tenir les seves arrels en el moviment llibertari i anarquista de les illes, i que després l'ecologisme, des del punt de vista de conservació, que és allà on estava el GOP en aquell moment, va agafar la lluita jurídica i van aconseguir salvar els tribunals. Dragonera, avui de dia, és un parc natural que venia precisament de ser salvat d'un procés d'urbanització vinculat a tota la iniciativa, tot aquest primer boom turístic que van patir les illes. De fet, jo recalco aquest antecedent i tornaré a anar al final, però bàsicament el moviment ecologista s'ha anat desenvolupant en paral·lel en aquesta reconversió de Silla en un territori totalment turistitzat. A Mallorca, i està estudiat, hi ha acadèmics que ho han avaluat, se xerra de tres booms turístics, no? El primer, el segon i el tercer, i van molt vinculats en els tipus d'allotjament turístic que s'anava impulsant per fer possibles aquestes noves expansions turístiques. El primer va ser els hotels de litorals, en l'època preturística, una estratègia marcada directament per franquisme des de l'Estat, sense cap tipus de competència ni sobirania des de l'àmbit de la comunitat autònoma, evidentment vinculada en el litoral. Una altra, més vinculada a l'apartament, com un altre model d'oferta d'allotjament turístic, que també estava molt centrat en unes zones turístiques determinades centrades en el litoral. Després va començar la colonització cap a l'interior de la illa, és el tercer boom turístic que va lligat a el que són les segones residències, urbanísticament xerrant, segones residències que avui en dia també s'estan destinant a lloguer turístic, i el que nosaltres deim el quart boom probablement anirà lligat a tot el tema de la comercialització
turística dels nostres habitatges, la mercantilització turística dels nostres habitatges, que ha fet que precisament ja tota Mallorca sigui una espècie de territori abocat a intentar ser un espai per allotjar turistes. De fet, aquí surt la campanya que ara des del GOP tenim damunt la taula, que és aquesta, podreu trobar informació per internet a través de la nostra web, que és aquest overbooking. Nosaltres li diem que abans del quart i definitiu boom és el moment de posar solucions. A les Illes Balears el tema turístic ja se considera un problema i se considera un problema a dins tots els àmbits de discurs social. No estem orgullosos de coincidir fins i tot en el sector hoteler, que xerra que estem en un nou model, perquè ells han continuat incrementant els seus ritmes de beneficis a costa de l'explotació laboral dels seus treballadors, a costa del territori, a costa del paisatge, que és al final el que ells venen, i s'han anat a exportar el seu model de colonització turística cap a territoris del Carib. És el que s'ha arribat a conèixer fins i tot com la balearització turística. Les grans empreses turístiques que s'han anat en el sud moltes vegades tenen capital o han estat certament empreses de capital de les Illes Balears, concretament mallorquí. Però ara mateix és un tema que està molt calent perquè la societat comença a veure que estem a se mos ha escapat de ses mans, que les conseqüències del turisme estan molt per damunt dels suposats beneficis del turisme i la gent comença a qüestionar el mantra de que a les illes vivim del turisme. Encara hi ha gent que ho diu, però nosaltres insistim encara mal vivim del turisme. De fet, estem sotmesos en el turisme i en patint les conseqüències. A part del GOP, hi ha un col·lectiu editor, el col·lectiu editor d'Estot Inclòs, que és aquesta publicació, n'he duit uns quants, no suficients, però podeu trobar tota la publicació a internet. Aquesta publicació va néixer fa 4 anys, inicialment la va treure com a primer número i únic, intencionalment, la coordinadora llibertària, i se diu Tot Inclòs, danys i conseqüències del turisme a casa nostra. I precisament intentava entrar en el debat que ningú volia encetar, i això fa 4 anys. La primera presentació d'Estot Inclòs probablement vos podeu imaginar que eren quatre rates que estàvem allà escoltant i volent entrar a anàlisi de debat d'aquestes qüestions. La darrera vegada eren més de 100 persones a Palmo, omplint i cobrant-te per tots els mitjans de comunicació. Per què? No per res més, o sí, per la qualitat de la publicació també, és vera, mos esforçam moltíssim en que els articles que surtin aquí siguin de profunditat, de debat. De fet, tenim molta sort de tenir gent que dedica els seus estudis acadèmics a analitzar els danys i les conseqüències i, per tant, mos nodreix de dades i d'arguments suficients com per rebatre totes aquestes mantres del vivint de turisme que encara des de l'àmbit polític s'intenten no qüestionar. I de banda de la qualitat de la publicació és perquè, efectivament, això comença a ser un problema. A les Illes tenim una situació de saturació que no és una situació de saturació de percepció de saturació, és una situació de saturació real. I la sostenibilitat aquí no hi cap en absolut. Una illa d'un milió de persones que n'hi arriben més de 15 milions de passatgers, la sostenibilitat és absurda plantejar-la, no? És com a quasi riure-se'n de la gent. Davant d'això, nosaltres comptàvem que aquesta nova explosió turística, aquesta nova explosió turística i com a permeabilització, aquesta diguem, integració del turisme a totes les esferes de la nostra vida, molt vinculades en aquesta nova forma de comercialització turística dels nostres habitatges, que té problemes concrets a la ciutat, però que també, en el cas de Silla, té una lectura en clau d'urbanització del sòl rústic, perquè moltíssima de gent ara està impulsant una nova embestida d'urbanització del sòl rústic precisament per destinar-lo a lloguer turístic i, per tant, ens estem convertint en tot un parc residencial. Aquesta nova situació s'ha donat amb un govern d'esquerres, amb un primer govern netament, suposadament, d'esquerres, que qüestionava el monocultiu turístic quan estava a l'oposició. Certament, ells no han estat els que han motivat aquest darrer boom turístic. S'ha donat per moltíssim de factors geopolítics, de comercialització, de situació de vols, de la realitat d'un aeroport semiprivatitzat i en mans de l'estat espanyol que intenta sucar el territori i, per tant, incrementar el nombre de vols i, per tant, incrementar el nombre de persones que mos visiten al marge de les nostres capacitats de decisió. Davant tot això, el nostre govern d'esquerra l'únic que se li ha ocorrit ha estat treure una campanya l'estiu passat, quan estem tots fins a full de turistes que ens sortim per les hores, una campanya que s'ha de Benvingut Turisme Sostenible, i ha decidit
que l'estratègia per revertir el model turístic era afavorir la desestacionalització turística. Això vol dir que no només tindrem turistes els mesos d'estiu, sinó que a més volem allargar la temporada. Amb l'increment de pressió que això significa, ara mateix xerrar d'aquesta desestacionalització és un suïcidi col·lectiu. Les illes es recuperen justament els mesos d'hivern o amb baixa la pressió humana sobre el territori, sobre els recursos i sobre les persones que en viuen. Aleshores, davant d'això, la situació és certament desesperant. No vos xerraré de l'àmbit normatiu, que tots aquests dies està damunt la taula perquè és molt intens, perquè m'adonaria per xerrar molt més de l'àmbit que tenim, perquè no tindríem temps per esdebat, però si qualcú hi està interessat en poder xerrar en profunditat, és un moment molt actiu. I a la vista de que no s'estan generant respostes a l'alçada de les circumstàncies des de l'àmbit polític, bàsicament, per manca de voluntat, per manca de valentia i per incapacitat, l'esquerra ha pujat en el poder sense tenir un model alternatiu des del punt de vista econòmic que no fos unes illes que continuen sent explotades turísticament i que s'ha enfocat tota la política sectorial que esmentàvem quan començàvem, totes les polítiques sectorials s'han enfocat en clau producte turístic. Vos posaré un exemple molt concret i molt breu. La llei agrària, la darrera que se va aprovar, bàsicament li deien al pagès, com qui sé que lo té una dona i no tenim capacitat per fer una estratègia agrària en termes de sobirania, el que feim és possibilitar-te activitats complementàries a la teva activitat agrària, que al cap i a la fi el que faran és substituir l'activitat agrària, no complementar-la. Dins d'aquestes activitats complementàries, en el primer borrany de la llei del Partit Popular hi havia fins i tot puticlubs. Imagineu-vos en a quin nivell arribam. Per tant, tot se pensa en clau producte turístic. És a dir, la innovació, les polítiques d'innovació se pensen en clau de productes d'innovació per fomentar encara més l'activitat turística. Les polítiques de promoció per fomentar encara més l'activitat turística. Les d'educació en fomentar l'escola de turisme de la Universitat de les Illes Balears. I així un llarg etcètera. L'agricultura en clau també de producte turístic, perquè el turista vol producte local i cada vegada experiències més nostres. Aleshores, totes les polítiques sectorials s'estan enfocant en termes turístics. Què demanem des de la societat? La societat està començant a cremar-se, a reaccionar i a organitzar-se. I això ara mateix a Mallorca és un moment calent. A Palma ha nascut l'Assemblea de Veïnat Ciutat per qui l'habita i no per qui la visita, perquè viu una situació molt similar a la de Barcelona, però també molt similar a la de València, a la de Madrid, a la de Venècia, a la de Lisboa. No són processos exclusius, vull dir, són processos induïts per unes lògiques que estan molt més enllà i en aquí hem cedit totes les sobiranies de decisió. Ciutat per qui l'habita és un moviment veïnal a la ciutat de Palma, però reforçat per altres col·lectius com el GOP, que en el 73 i 76 i anys següents feia campanyes de salvem, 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 ara salvem la Dragonera, ara salvem Mondragó, ara salvem el Parc Natural de l'Albufera, ara salvem ara prou d'urbanitzacions, perquè tot això anava vinculat en el procés turístic, però ara xerra d'un overbooking i demana canvi de model econòmic. Un canvi de model econòmic basat en precisament aquestes sobiranies, en recuperar aquestes sobiranies i les dues que nosaltres consideram fonamentals per partir d'un altre o vestir un altre model són la sobirania energètica i l'alimentària, com a també termes per minvar la nostra vulnerabilitat. Nosaltres som extremadament dependents en termes energètics i alimentaris de tot el que ens arriba de fora. Les nostres illes no tenen autosuficiència amb absolutament res. En el moment que el turisme desapareixi, les illes desapareixen amb ell. L'època postturística pot ser realment un caos, perquè no hem realment generat alternatives al marge del turisme. Li hem dedicat absolutament tots els nostres esforços. Han sortit altres col·lectius, el moviment tot inclòs, al marge de fer aquesta edició, ha fet unes jornades a partir de les quals neix l'Assemblea de Ciutat per qui l'habita. Estem preparant ara un documental crític en tot el tema turístic, de fet aquí hi ha una mica de l'inici d'aquesta campanya que sobretot a nivell de micromecenatge comentaran en setembre i té previst ser un documental molt crític amb tot el tema, amb tot el relat tot del turisme i neixen col·lectius com per exemple t'ha referit un nou col·lectiu ecologista que també el veureu aquí de dins que treu dades de lo que representa l'activitat de lloguer vacacional a les illes i mostra un mapa totalment ara el vos mostro molt ràpidament. Bé, vos recomano també l'infografia aquesta del centre. Això és el nostre conseller de turisme en la campanya Benvingut Turisme Sostenible. No és una broma, no l'hem fet nosaltres. És ell, l'hem passat presentant aquesta campanya. I si vol, si veus, ara no me sortirà, però surt aquí molt petita, però el veureu, jo crec que veig Mallorca completament copat de lo que és el lloguer turístic d'habitatges. D'unes 400.000 places hoteleres hem passat a tenir a prop de 700.000 si comptem tot aquest lloguer d'habitatge vacacional. Tot he de dir
que tot és oferta de Palma, totalment il·legal, perquè allà el manco en els pisos fins ara estava prohibit. I això m'adonaria per entrar una mica més en tota aquesta història, però no hi entré. Problemes socials, per tant, s'ajunten amb problemes vinculats a l'explotació laboral, amb problemes ecològics, amb problemes de pressió sobre recursos, i diferents col·lectius que estan fent feina des de les diferents perspectives, tot sobre la problemàtica turística, ens estem unint fent feina per, un, denunciar, dos, pressionar i fer incidència política, demanar solucions en els partits que ara són incapaços de generar-les, i tres, generar les alternatives, perquè no podem esperar que des de les institucions ens generin el model alternatiu que requereixen les illes per recuperar ja no sostenibilitat, sinó senzillament dignitat. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a les CUP per haver-nos convidat, per recordar-se d'una candidatura municipalista com som Castelló en Moviment, que tenim un àmbit d'implantació únicament a Castelló de la Plana, a les comarques del nord del País Valencià. Jo quan venia cap ací venia preocupat per dues coses, bàsicament. La primera era perquè pel preu de l'autovia, que encara no entenc per què anar a Barcelona, a Madrid des de Baes i vindre ací em costa 30 euros. I l'altra és perquè si m'anàveu a entendre, a comprendre, perquè, clar, com que venim del País Valencià, no sé si sabeu que recentment l'advocada de l'Estat al País Valencià, és a dir, el govern de Rajoy, ha presentat un recurs contra la llei d'ús de les llengües a les administracions públiques perquè deia allò que la Generalitat Valenciana no podia enviar cartes en valencià a la Generalitat Catalunya perquè igual no els entenien, que l'única llengua comuna era l'espanyol. Estava preocupat per si no manteníeu, però bueno, veig que no tindrem cap problema. La qüestió és que el bo que té que parlar l'últim és que pràcticament ja està tot dit, però bé, no tinc la capacitat d'improvisar que té el company Joan Pere, però vaig a intentar fer 5 cèntims d'allò que passa al País Valencià en qüestions turístiques que evidentment tenen molt a veure amb tot el que s'està dient així, però que també té les seues particularitats i les seues diferenciacions. No? Dia Joan Pere, també m'ha vingut molt bé la teua intervenció, perquè dius que a la Catalunya Nord no n'hi ha un pla estratègic, un model turístic, cosa que al País Valencià sí que en tenim, n'hem tingut diversos ja, n'hem tingut de diversos. El que tenim actualment en vigor, el que està vigent, que és el pla de l'estratègia valenciana de turisme 2010-2020, si em permeteu, vaig a fer un repàs d'allò que diu perquè us situeu en com estem al País Valencià. Allò diu que en sol i platja cal ampliar i especialitzar l'oferta, per al turisme nàutic demana dinamització i estructuració del producte, per al turisme urbà demana reforçar el multiproducte i introduir un component vacacional en ciutats litoral i potenciar-lo en ciutats mitjanes, demana reforçar el càmping, caravaning, ampliar l'impacte de grans esdeveniments, internacionalitzar la demanda del turisme rural, generar major oferta de turisme de golf, innovar en turisme de salut i benestar per a diversificar les persones que estem allà vivint res, però turisme sí, consolidar el turisme de natura a través d'espais naturals, això és molt pervers perquè suposa la mercantilització encara més d'espais que estan pensats per a ser conservats, generar ofertes culturals genuïnes, no sabem ben bé a què es refereixen, consolidar el turisme gastronòmic esportiu de creuers idiomàtics, no especifica l'idioma, desenvolupar propostes de turisme enològic, reforçar el turisme de luxe, ser guy-friendly, convertir el País Valencià en destinació de turisme cinematogràfic, estructurar el turisme industrial, jo ja m'ha parat perquè és una cosa lleugereta, no? Vull dir, veieu que tenim el País Valencià en venda per terra, mar i aire. I això és la realitat que estem patint i que ve derivada, sí, efectivament, per els 25 anys o el quart de segle que hem estat de polítiques de tot tipus a nivell local i a nivell de país per el Partit Popular, però que el recent canvi polític, que semblava que anava a ser un canvi de profunditat, no? Que anava, si més no, ja portem 2 anys, a albirar una mica cap a on anaven, doncs això no es qüestiona. Vull dir, sembla que demonitzar, quan qüestiones el turisme al País Valencià, te demonitzen, no? Vull dir, qualsevol que es plantege que el País Valencià ha de frenar, ha d'aturar-se i mirar el que està passant, per exemple, a les illes, com bé ens han explicat, però no mirar on enveja, sinó preocupats i dir, escolta, anem a veure cap on anem, no, pues allà, caballo grande, ande o no ande, no? És molt trist perquè bueno, les xifres ja n'han donat algunes, tu dius 6 milions i mig, en les últimes xifres diuen 7 milions i mig de visites de fora de l'Estat, però en qualsevol cas són moltíssimes. Hi ha un problema pervers al País Valencià que no està en el turisme que ve de fora,
sinó el resident en les seues dues vessants, i també depèn de les comarques. Per exemple, a les comarques del sud hi ha una població enorme de gent que ve d'Alemanya o d'Anglaterra, bàsicament, que això té un efecte molt pervers sobre, després si em dona temps parlem, sobre la cultura, la llengua, les tradicions, etc. Però a més n'hi ha un efecte molt estrany, que se convertís el mateix ciutadà en turista, moltes vegades dins de la seva mateixa comarca o la comarca del costat. A Castelló, per exemple, s'adona un efecte. Benicàssim és una ciutat que igual vos sona, està com a 13 quilòmetres de Castelló, té més o menys censat unes 4.000 persones i a l'estiu arriba a vora les 300.000. Ja us podeu imaginar la desfeta que ha suposat allò mediambiental i territorialment, no? Però és que la gent que ve de les mateixes, de Castelló, de la capital, o dels pobles o les comarques del voltant. I això genera un efecte molt estrany, no? De com gestionar aquest turisme sense que la gent se sengui ofesa. Després parlarem de com tothom s'ha pensat que tenia dret a ser ric pel fet de que algú s'ha fet ric tenint un trosset de terreny allà a la vora mar o dos bancals o el que siga. No? I clar, abans parlàvem de la revolució necessària, a veure com fem la revolució contra la mateixa gent que se pensa que té dret a ser rica, com revertim aquesta situació, perquè la realitat és que arribats al punt en el que estem després de la fallida immobiliària, doncs va ser una mica complicat, no?, que aquesta gent recupera els seus, allò que ells pensaven que eren els seus drets i els seus interessos. Però n'hi ha una realitat al País Valencià, per molts efectes o per moltes barbaritats que hagin vist vinculades al turisme arreu dels països catalans o arreu del món, com vulgueu, habitualment han estat produïts per aquells lobbies turístics. Al País Valencià no, al País Valencià n'hi ha un efecte pervers, que són els estrategues del taulell els que han definit l'estratègia turística. És a dir, són ells els que han dit on s'havia de construir, com i de quina manera, i els que han estat modificant les diferents lleis de territori i d'urbanisme que hem estat patint bàsicament des de l'any 94. Hi ha hagut diverses modificacions o diversos canvis legals, no? Però cap d'ells ha sigut el suficientment agosarat com per a posar fre a aquesta especulació urbanística. I clar, vinculant aquesta especulació urbanística a aquest nou element especulatiu que és el turisme en aquesta doble vessant, no? El turisme en si mateix i el turisme com a element importantíssim dins del desenvolupament urbanístic al País Valencià. Actualment tenim una llei, bueno, està en procés d'al·legacions, etc., que es diu el PATIBEL, que és el Pla Territorial d'Infraestructura Verda Litoral al País Valencià. I ho havíem vist en molta il·lusió la gent que venim del món del conservacionisme, de l'ecologisme, etc., perquè pensaven que per fi amb un govern progressista s'anava a posar fre a totes aquestes barbaritats. I el que s'ha fet ha sigut definir unes franges a partir de la línia costanera, a partir de la mar, de 500 en 500 metres, en les quals se poden desenvolupar urbanísticament diferents elements. En la primera de 500, evidentment, està protegit, etc. No? Però què és el que ha fet? El que ha fet ha sigut, bueno, així no anem a posar-nos en camises d'11 vares. Així anem a respectar allò que estava compromès. Segur que la llei anterior va tindre aquell efecte pervers dels PAIs, no? els plans on podien vindre els agents urbanitzadors que fins i tot sense tindre un metre quadrat de terreny sobre el que edificat podien fer un pla urbanístic. Podien fer a la gent fora o fer-la pagar una millonada per l'urbanització d'allò, evidentment això no es podia. I aleshores així és com van començar a créixer alguns espais com, que vos sonarà i després si voleu en parlem, Marinador, no? Que és el que teniu més prop d'ací, més bèstia probablement dels últims anys al País Valencià. Bé, què ha fet el PATIBEL? Ha dit no, bé, això és un bon merder que ja tenim muntat, però no ens atrevim a desmuntar-lo. Hi ha molts interessos, hi ha molts diners. Què fem? Anem a donar un termini de fins a 10 anys durant els quals aquells agents urbanitzadors que encara no s'hagin posat a treballar i en molts casos les llicències que tenien ja han caducat, però ara els hi permet que en els propers 10 anys es puguen tornar a desenvolupar. Sí que és cert que passats 10 anys, doncs allò suposadament, si no és que venen uns altres i ho canvien, suposadament se podrà aturar. Però la realitat és que ara, actualment, notícia d'esta setmana, per exemple, els pais de Torreblanca, que és un altre poble que tenim ací prop, o de Cullera, o d'alguns altres comarques del sud, que contemplaven camps de golf, que és un dels altres grans problemes que tenim al País Valencià, ambiental, d'aigua, etc., s'han posat en marxa, els han reavivat abans de que, clar, passen aquests 10 anys i abans de que es puguen aturar aquests plans urbanístics, no? Per tant, ja veu que al País Valencià
encara estaríem a temps d'aturar algunes coses, però fins i tot el nou govern no està sent el suficientment agosarat per a fer-lo. Vaig molt ràpid perquè sé que tenim poc de temps, però sí que m'agradaria parlar d'alguna coseta molt breu, com puguen ser els efectes que està tenint el turisme al País Valencià, com suposo que a tot arreu, sobre els costums i la cultura, allò que tenim. Si a Catalunya teniu més o menys bé allò de la llengua, ja segur que el País Valencià continua sent una lluita política interessada molt dolenta. I què està passant? Què està passant inclús ara? No? Què està passant? Tu te'n vas a determinats espais, allà on hi ha aquell turisme residencial que diem, i pots demanar un plat de paella i que no t'entenguen. Us ho estic dient com vull un plat d'arròs. Què m'estàs demanant? No? Vull dir, què m'estàs dient? Ara ho demanes en anglès o en alemany, no hi ha cap problema. I la qüestió és que tot això s'està començant a veure, i jo crec que és bastant perjudicial, ens estan començant a veure com una qüestió folclòrica, de manera que les tradicions, les festes, el motiu de les festes ja no és allò que les va originar, que poguem estar més o menys d'acord en que estiguin dedicades a un sant o no, però tenia una motivació. Ara les festes, les programacions de les festes, els actes culturals, com ja han estat comentant així, estan enfocats per atraure turisme, no per a generar aquell teixit social, aquella cohesió, aquell sentiment de poble que d'alguna manera ens podia defensar d'alguns atacs aliens. No? Actualment el municipalisme no únicament està sent atacat des dels intents de recentralització, diguem, política o en interessos des de les administracions, sinó que també a aquest nivell està sent atacat perquè tots els vincles que estaven generant els actes populars, la llengua, els costums i les tradicions han passat a formar part d'un folclore, entenem, un folclore mal entès, que és producte també de la mercantilització i de la venda al turisme. No? I això d'alguna manera està derivant al País Valencià, i ara si feu una ullada ara mateix a les webs, no, de molts pobles valencians, veureu que com s'està escampant aquella moda de, no és únicament allà, però especialment crec jo, dels festivals, no? Festivals normalment musicals, però també d'arts escèniques, teatrals, etc. No? Bé, s'està programant bàsicament, exclusivament per atraure turisme i normalment un turisme de vol charter, és a dir, el FIB, per exemple, és un festival anglès o britànic que se fa a Benicàssim, no? I el que venen allà, el 60% dels que ens visiten són anglesos que venen allà pues, 3 dies a emborratxar-se, etc., que bueno, bé, molt bé, però que té uns efectes que hauríem de valorar, hauríem d'aturar-nos i recapacitar sobre quins són els guanys, sobretot quan aquests festivals estan duent milionades de diners públics, com ja s'han comentat per així, per poder organitzar-se, i realment els beneficis, els guanys, se'ls estan duent d'una banda els organitzadors, evidentment, i d'altra banda les grans superfícies comercials que casualment al País Valencià passen per Mercadona. No? És a dir, pense, no sé com anem de temps i per entrar un poc ja en el debat, perquè podríem estar parlant molt de la nova amenaça dels creuers, que a València ja ho és, a Castelló comença a parlar-se'n, etc. No? Però pense que seria moment ja per aturar-nos una mica, veure què està passant a Barcelona, per exemple, esta setmana hi ha Joan Ribó, que és un tipus bastant decent, no? Almenys en els seus comentaris i en les seues apreciacions i demés, però comença a dir que Barcelona és un problema, Venècia és un altre, que València no és exactament el mateix i que per tant no cal espantar-se massa, no? Quan la realitat és que vas ara a València i comença a haver problemes en els preus dels habitatges, en la mobilitat, cosa que se'n parla ben poc, la mobilitat està començant a ser un problema perquè n'hi ha molts autobusos, molts taxis que estan envaint les ciutats duent turistes d'un lloc com l'altre, i d'això no se parla pràcticament mai. Per tant, jo crec que més que dir que no ens espantem, hauríem de dir anem a aturar-se i anem a veure quin model de País Valencià volem, perquè evidentment estem caminant cap a un País Valencià on, i això és una xifra espantosa, de tota la costa valenciana un 60% està ocupada actualment, edificada, en el cas d'Alacant és del 80%, però si observem una mica les platges en la línia litoral que es conserva mitjanament bé, apenes arriba al 10%, és a dir, no n'hi ha ni 60 quilòmetres de costa al País Valencià que tingui unes condicions ambientals i ecològiques mitjanament acceptables, i si mirem en els plans que ara estan per desenvolupar i que encara estan aturats, veurem com pràcticament el 80% de tota, sense excepció, la costa valenciana estarà en els propers anys urbanitzada. Mentre, per contra, tenim un interior que es va despoblant, afortunadament el turisme no ha arribat en la mateixa quantitat, però que es va despoblant amb els problemes que té de pèrdua de coneixements a l'hora de llaurar, pèrdua de bancals, pèrdua de terra fèrtil i de conreu,
i d'incendis per abandó dels nostres boscos. No? Per tant, crec que els problemes són compartits, les xifres ja les hem estat parlant, si voleu que ara en parlem, però per al País Valencià un poc els tirs estrets van en aquest sentit. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a les quatre. Ara no sé quant temps tenim per fer alguna pregunta, algun comentari, uns minutets. Vale. Tenim uns minutets per si voleu fer alguna intervenció des del públic. Hola, bona tarda. Gràcies a totes i tots. Voldria, bueno, el primer ponent ha parlat una miqueta del tema de la, com es diu això, el decreixement. I voldria saber si podria ell o qualsevol dels experts i expertes elaborar una mica o un exemple, per exemple, de decreixement en aquest sentit. No sé si, suposo, la moratòria de creació de nous espais ja seria un exemple, però si n'hi ha algun altre, en el cas del turisme concretament, del decreixement. Simplement així. Gràcies. Però esperem, no, fem directe. Voleu fer una ronda així de preguntes i després que contestin a l'hora? Va. Ara? Tinc un parell de preguntes. Una seria si podíeu parlar de la mal anomenada economia col·laborativa i com afecta el turisme. I la següent seria si podríeu fer una diferenciació entre la turistització de la ciutat i la turismofòbia que s'està creant, o que diuen que s'està creant. Merci. Alguna altra pregunta i ja tanquem el torn? Bueno, pues si voleu ja... Bueno, sense ànims de copar el micro, vull contestar-ho tot. No, el tema de decreixement nosaltres l'hem abordat també, no l'he esmentat dins intervenció, però evidentment el decreixement turístic és com el reclam, no? De vora Soberbumkin va el reclam des de creixement turístic. El decreixement turístic per nosaltres té dues vessants. Una són mesures concretes sobre el sector. Per nosaltres el tema de la capacitat d'allotjament és fonamental, és a dir, limitar la capacitat d'allotjament que tenim, en aquest cas a les illes, jo deixar en perspectiva insular, és fonamental perquè bàsicament és una de les qüestions allà on certament veiem els límits que podem posar. Evidentment nosaltres hem demanat moratòria de noves places turístiques, sobretot de lloguer residencial, hem demanat que no se legalitzi en els pisos i s'ha aconseguit gràcies a una iniciativa a l'Ajuntament de Palma que no se legalitzi en els pisos el lloguer turístic, però no hem aconseguit ni la moratòria de Montesol rústic, ni la moratòria de noves places turístiques en general, s'ha aconseguit una moratòria parcial de noves places hoteleres a la ciutat de Palma però amb excepcionalitats, que això ja ho coneixem, etc. Per tant, el nombre de places ara mateix no està limitat, no té un sostre i és una qüestió fonamental. Després hi ha altres qüestions vinculades en el sector que van molt lligades a altres polítiques d'infraestructures i de creixements que possibiliten nous creixements turístics i que per tant també aquí se pot posar fre molt clarament vinculant-ho. Bàsicament, tema de carreteres, depuradores, noves infraestructures de gestió de residus, temes de gestió de recursos hídrics, etc. Aquí hi ha una qüestió de nous creixements vinculats directament a l'explotació intensiva turística en els que nosaltres exigim límits molt clars a nivell de planificació. Això pel que fa directament en el sector concret turístic, però certament per nosaltres el decreixement turístic ha d'anar lligat necessàriament a la potenciació dels altres sectors econòmics que ens han de permetre tenir una economia diversificada al marge del turisme. No deixarem de tenir turisme d'avui per demà, certament si no passa qualque desastre que realment aturi amb l'afluència de turistes, no ho perdrem, però bàsicament és un decreixement de la intensitat d'aquesta visió de producte turístic en què s'està convertit tot i pujar amb altres perspectives de polítiques sectorials no enfocades en el sector turístic sinó al marge del sector turístic. Òbviament un altre aspecte clau a l'hora de limitar és exigir les competències en àmbit de ports i aeroports, aeroport i post d'interès, perquè aquí s'hi van els creuers, perquè aquí s'hi van el nombre de passatgers, ens hi jugam efectivament tot, i són competències de l'Estat on no tenim cap tipus de poder de decisió. Això pel que fan és de creixement, jo concret en el decreixement turístic i per nosaltres bàsicament va una miqueta per aquí.
El tema de l'economia col·laborativa és un frau, però un frau que té molt d'èxit. És a dir, si tu te'n vas a situacions personals, poden discutir situació personal de les persones que no tenen una altra alternativa de generar un ingrés a la seva família, malgrat sigui gent formada, perquè la nostra economia, tot enfocada en el sector serveis, és allà on trobes feina i, per tant, aquesta gent que s'ha format o se n'ha d'anar fora o ha d'intentar viure d'alguna activitat vinculada en el sector turístic, per tant, no troben alternatives i veuen ara la possibilitat de llogar la casa i tenir una renda. Això, certament, passa, però també passa tot un nivell d'especulació brutal desdibuixat a darrere l'economia col·laborativa. És una qüestió d'imatge gairebé que legitima a la gent que ho fa a pensar que el seu cas no afecta en la Generalitat. Però en realitat el que estem pensant és que no estem xerrant d'una, ni dues, ni tres persones. En el cas de Mallorca, concretament, són 122.000 places, moltes d'elles totalment il·legals. Per tant, l'economia col·laborativa és un frau que va molt bé, que continua amb el relat del turisme i dels seus efectes, però que cal desmantellar. Només posant les dades de desnonaments, en el cas de la ciutat de Palma, posa superevidència l'emergència habitacional que s'ha generat, que els desnonaments, el nombre de desnonaments per lloguer ja estan per damunt dels desnonaments hipotecaris en el cas de la ciutat de Palma, i pot veure perfectament amb un estudi que està fet aquí com això ha reconfigurat també urbanísticament la ciutat, és a dir, com els barris deixen de ser barris i com tot això perverteix la nostra realitat per desenvolupar la nostra vida quotidiana, l'esfera productiva i reproductiva. Per tant, l'economia col·laborativa és un parany en el que ens ha fet creure que tots podem ser beneficis o partícips dels beneficis que es genera el turisme, no? I el que ha dit ell, qui qüestiona el meu dret de ser ric, no? Per tant, alerta aquí. I després, jo el tema de la turismofòbia directament l'obviaria, és un terme totalment interessat que sorgi així, que els periodistes te'l compren, que el sector hoteler te'l compra, el que hi ha és una conflictivitat social i una crispació. I jo te diré benvinguda aquesta crispació, perquè és a partir d'aquesta conflictivitat, és a partir d'aquesta indignació que està generant es veure on acaben els beneficis del turisme, com us està afectant i la nostra poca capacitat d'incidència és que allà on se generaran la incidència, la pressió, la tensió i el reclam d'alternatives i la mobilització, si cal. Jo he comentat abans, i m'estenc, ara estic aprofitant, he dit abans el tema de la Dragonera, però és que fa una setmana reocupàvem simbòlicament la Dragonera per reclamar l'esperit d'aquella mobilització social que va salvar la Dragonera, però ara traslladar-la a Mallorca per un tema general. El monstre abans era un urbanitzador que se deia Pamesa, ara és turisme en general. Per tant, des de la generació del debat social, la generació d'aquestes resistències, d'aquesta conflictivitat, benvinguda sigui perquè la gent reaccioni i se mobilitzi com ho va fer en aquell moment, perquè ara la situació és bàsicament similar. I ara ja no. Voleu contestar alguna cosa? Ja. Tenim més preguntes? Sí. No? No tenim temps. Ah. Em sap greu. Bueno, em sap greu, pues és un tema que dona molt de sí, no? Ja ho hem dit al principi i a més ens han robat temps també amb el retard amb el que hem començat, però bueno, moltíssimes gràcies de nou als ponents per la participació i per fer un viatge tan llarg també, no? Per venir fins aquí. Jo crec que ha sigut molt interessant veure com hi ha moltes situacions particulars, no? Arreu del territori hi ha moltes diferències entre, pues això, no? Entre l'interior, el litoral, la muntanya, la ciutat, el món rural, etc., però que també hi ha moltes problemàtiques comunes, no? I ja n'hem parlat unes quantes, de com el turisme desplaça altres activitats, els canvis d'usos que produeix, els impactes socials, ambientals, etc. I també crec que és molt interessant veure com també el moviment associatiu, o sigui, igual que el turisme és transversal, no? El moviment associatiu que està combatent, diguéssim, aquest model turístic massificat i especulatiu, doncs també és molt transversal, no? És molt divers, perquè hem vist que hi ha, pues, per exemple, associacions més de l'àmbit ecologista, però també hi ha moltes associacions veïnals, hi ha associacions polítiques, no? Organitzacions polítiques o associacions que treballen el tema de l'habitatge, etc., que ara s'estan reunint, no? I s'estan agrupant doncs això, per combatre aquest model massificat i especulatiu. No? Bueno, esperem poder seguir debatent sobre aquest tema en altres ocasions. Nosaltres, per al grup de treball de turisme, també és enriquidor, no? I alimenta, diguéssim, el nostre debat i la nostra producció.
I bueno, aprofito per fer una mica de promoció i amb això acabo. Si teniu qualsevol aportació o voleu participar també en el grup de treball, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres. La nostra adreça de correu és turisme@cup.cat, molt fàcil. I després, per acabar, també com que va molt lligat amb el tema de lo que s'ha parlat, no? Dels mantres i de les fal·làcies, nosaltres li diem els mites que envolten, no? el turisme, d'això de que crea ocupació, crea riquesa, es basa en economies col·laboratives, no es pot regular, etc. Doncs aprofito per convidar-vos a visitar la web d'una campanya que ha engegat el grup de treball de turisme de Barcelona, que es diu Els mites del turisme, i podeu entrar a la pàgina que es diu turisme.capgirembarcelona.cat, bueno, capgirembcn.cat, però bueno, si poseu en el Google us surt. I res, doncs moltes gràcies de nou i això, fins al proper debat, espero.